Posa la marxa. Per on vulguis. Bé, en fi. I clar, ja estem fent camins i caminets i caminatxos i total, que estem perduts aquí al mig d'Angola. Exactament. Ara ens estem anant cap a la frontera amb Namíbia. Tenim el problema de que tenim caducat el visat uns 10 dies o més. O més. Des del dia 30, exacte. Un desastre, un desastre. Ens fotran una multa que flipes. Tenim un contacte... Tenim un contacte d'un contacte. Sí, clar, és un amic d'un amic d'un amic. D'un amic, exacte. Però bueno... Tercer nivell. Aquestes coses funcionen aquí a Angola. Doncs estem parats amb un control policial, ens diuen que evidentment tenim el visat caducat, tenim el visat caducat, l'assegurança caducada, ho tenim tot caducat, però ens tracten molt bé la policia, llavors pensem que no ens passarà res. També tenim un document on posa que hem estat 20 dies aturats amb el cotxe, llavors ara estem contactant amb la persona que teníem de contacte a la frontera a veure si ens pot salvar el cul, perquè si no ens fotran una multa, no tenim els diners. Bueno, en fi, aquestes coses que ens passen, però així és la vida, tu. Ara a veure si ens truquen, sort, encara tenim sort de que aquí hi ha cobertura, amb la qual cosa no ens podem queixar massa tampoc. ¿Qué es este transporte? ¿Qué? ¿Qué es lo que lleva arriba? No sé. Es que no sé qué es. Vida Namibia compró algo nuevo. Claro, lo compró en Namibia. Aquí en Angola te verán de Bengala. Dime. En Angola te verán de Bengala. Sí. Sí, mucho Hemos tiempo. estado en todas partes. Pero en Benguela más de 2 semanas. Okay. O sea, nos quedamos tirados en medio de la carretera, llegando a 50 kilómetros de Lobito. A 50 kilómetros de Lobito, viniendo desde Sumbe. ¿Y tenía avaria de Se qué? salió la rueda. ¿El carro tenía avaria de qué? De todo. Primero tuvo la avería de que en un buraco se partió la barra de dirección. La barra de dirección. Bueno, ahí estuvimos en Benguela 15 días porque no encontraban las borrachas de la dirección. No encontraban las piezas para repararlo, de ninguna manera. Entonces después... Sí, después en Namibia ya bajábamos, se nos salió... ¿Qué? ¿Y alguien estaba a ligar para qué? ¿Cómo? ¿Estamos a esperar para alguien ligar? Sí, la persona de la frontera que nos dijo que fuéramos allá a arreglar los papeles. Hablamos con ellos claro. ya, porque ya lo sabíamos. Entonces fuimos a inmigración y nos dijeron que allí no podía ser, que teníamos que ir a la frontera. Entonces ¿Qué que tenía que hacer? esta persona... Ya que el carro estaba variado, era só pegar táxi, va a un carimbo y volta, vale a pena. Porque se de Benguela até aqui de táxi, por pessoa, acho que com 10 mil kwanza dá para chegar. Agora Ya, pero era para no... Você imagina uma multa de 500 e tal mil kwanza. Es muchísimo, claro. Cada pessoa, você pareceu 19.000 Nos dijeron 10.000. por dia, são 19.000 qualquer coisa, kwanza. Vezes 13 dias. A pessoa vai dar por aí 200 e tal mil kwanza. Claro, pero por eso fuimos a inmigración, nos dijeron no. Entonces hablamos con esta persona y nos dijo, tranquilos, que yo ya... Es una tontería porque tenéis... Agora imagina, a imigração aconselhou para ir à fronteira. Sí, pero por esto conectamos con esta persona y dijo, tranquilos porque no hace falta, porque tenéis 90 días realmente. Que fuéramos a la frontera, pero que no... 30 días. Sí. Agora, se for para prorrogar, Sí. prorroga más 30. Ya, pero es solo Después, salir y volver a entrar. No está prorrogado, no son Ya lo sé, Yo ya lo sé. Esta persona nos dijo, no os preocupéis cuando lleguéis a la frontera. Aunque esté caducado, lo podemos arreglar. Nosotros ya le hemos enviado los pasaportes, le hemos enviado las fotos del carro, le hemos enviado el pasaván, le hemos enviado todo para que sepa que éramos nosotros. Ya, cuando ligar, me da su copia. Sí.
Doncs res, després ja se'ns ha fet de nit, hem solucionat el tema, teníem un contacte que no hi havia manera de contactar amb ell, És un dels directors de migració aquí a Angola. Sort que el policia ha sigut amable i ens ha dit no, ja m'espero. Perquè clar, aquesta gent estan acollonits amb els superiors. Pensa que quan hem parlat amb ell i li hem passat al policia, el tractava de su excelencia. I llavors, oli molt llum. Fins i tot ens deixen quedar-nos a dormir aquí a la comissaria perquè ja se'ns ha fet de nit i no volem anar de nit. I ja demà passar la frontera. O sigui que hem triomfat, xavals. Bon dia. Hem dormit Al posto de control, sense problemes. I ara l'altre petit problema que tenim és que su excelencia no sé si no s'ha aixecat o què passa, però que no ens contesta. Llavors ens va dir, sí, us passaré un contacte. Com que hem d'arribar a la frontera, necessitem el contacte d'aquest home, però això no ha arribat. Llavors ara estem a 200 quilòmetres de la frontera, esperem que abans de que arribem es posi en contacte amb nosaltres, perquè si no tornarem a tenir el pitote i ens voldran fotre una multa de... Bueno, però jo els diria, su excelencia, senyor Mariano, ja hablo d'allà. Sí, no estic preocupat, però sí que és veritat que no tenim el contacte, no tenim a ningú ara mateix allà esperant-nos per rebre'ns amb la catifa vermella. Una vegada arribem allà, volem tirar cap a les Rukana Falls, això és al nord de Namíbia, tocant la frontera amb Angola, volem fer tota aquesta franja, l'habiten els Himba, que són aquesta ètnia que van amb els cabells en fang de color vermellós, color d'argila, diguéssim, i una altra ètnia que el porta de color negre, i van vestits de manera tradicional i tal. També tenim la intenció de visitar una escola, a veure si podem fer. Ho intentarem. I dormirem per allà també, farem aquestes rutilles i a veure què tal. Vinga, ens veiem després. Ja hem pogut parlar amb el senyor aquest, su excelencia, que ens ha donat un altre telèfon de l'altra excel·lència que està a la frontera que nosaltres anem. Acabem de passar un control i, com és lògic, han vist que teníem el visat caducat. I bueno, li hem dit això, que teníem el contacte aquest, que aquest ja és supremíssima excel·lència. I bueno, li hem dit que si el podia trucar al senyor Alfonso. I sí, l'ha trucat i bueno, ha trucat algú, no ho sabem exactament, però ha vingut i unes disculpes i això que ens havia tractat de manera fantàstica, De fet, li hem dit que aquí a Angola tothom se queixa de la policia, que diu que són molt corruptes, però amb nosaltres, tots els policies, el tracte que han tingut és exquisit, educat. Ja m'agradaria que els Mossos, la Guàrdia Civil, la Policia Nacional tinguessin aquesta delicadesa amb la gent, perquè realment nosaltres ens hem sentit molt i molt a gust, de veritat. De fet, amb quasi tota la policia de l'Àfrica, però aquí a Angola se'ls veu d'un tracte educat i no aixequen mai la veu ni sempre intenten dialogar. Ha vingut el noi allí, lo siento, perquè clar, este es mi trabajo. No, si ja t'entenem, no passa res, a veure. Sí, és la teva feina. Tu, lògicament, si tinc el visat caducat, m'has de posar una multa, o sigui, això és així. Anem cap a la frontera, ens queden 125 quilòmetres. Ens veiem una vegada travessem la frontera, espero que no tinguem cap problema. chefe Mariano falou com o chefe Afonso. Até agora é que o chefe disse não recebeu nenhuma orientação. Então, assim, o colega é da área de fiscalização, é que vai trabalhar conosco. Qualquer orientação que nós recebemos, vamos adiante. Caso não,
não estou em condição de pagar multa. Não há condição de pagar multa. Não. Ja hem travessat la frontera, no ha sortit tan bé com nosaltres creiem. Su excelencia no ha acabat de ser su excelencia total. Ens han Llavors, expulsat amb honors. No. Què posa el paper? abandono. Por estar en situación de migración ilegal. Sí, por estar 15 días en situación de inmigración ilegal. És que a la frontera són els xungos. Són unes bellíssimes persones. Què ens han dit? Bueno, hi havia tres opcions. Una, pagar la multa, que són 550 euros entre els dos. L'altra solució era que ens expulsessin del país. Llavors, tampoc pagàvem la multa, però no podíem tornar en 5 anys i no sabem el que passava en la nostra vida. Llavors, això ho hem descartat. I després podíem fer abandono del país. Abandono del país vol dir que tu l'abandones, però que quan tornis aquesta multa està aquí. Tu declares que no tenies els diners suficients, quan tornis, quan sigui, ho hauràs de pagar. Són 550.000 kwanzas, ara són 450 euros, jo crec que anirà minvant. Aquest home ens ha dit que no patim, que li enviéssim el paper i que ell ho regularitzaria tot. Llavors, ara anem cap al campament perquè ja se'ns ha fet tard, allí aquells països ens han fet estar 2 hores. Això funciona d'aquesta manera. Fins i tot als alts càrrecs, la cosa funciona d'una manera... Així, a de pagar. Ens hem quedat amb les ganes d'explicar-vos tot el que pensem d'Angola. I aquí hi ha tema i tenim moltes ganes d'explicar-vos-ho, perquè primer que res que hem estat molt de temps, hem parlat amb molta gent, la gent és molt més oberta, l'idioma ajuda molt. El territori és molt gran. Llavors tenim molta informació que volem compartir amb vosaltres, us ho expliquem. La ciutat d'Embasa era la capital del regne del Congo. Gabon, Congo-Brazzaville, República Democràtica del Congo i Angola. Imagineu-vos la barbaritat de superfície que era tot això. I veieu com és Luanda? Això és tremendo. Super ciutat. Lubango. És una ciutat xula, la segona més gran de... moderna, neta, amb els carrers asfaltats, val molt la pena. Tingueu en compte que fa 20 anys hi havia una guerra civil molt greu, bueno, com totes les guerres civils. I això només fa 20 anys hi ha un sistema comunista i era molt inaccessible, i ara s'ha obert. Això és la carretera que va fins a la capital. Bastant infernal, plena de clots. I he d'estar concentrat perquè tinc aquí un pitote. I la carretera té molt de trànsit. Té molts forats, també. Té molts forats, però no ha vingut el pitjor encara. No. En quan deixes la carretera principal, torna a ser una carretera plena de forats. La carretera és així. Exacte. Anem poquet a poquet. Quan hem deixat la pista xunga, resulta que ara està en construcció. Això sí, la gasolina a 15 cèntims. Te la regala. I els caixers només donen 40 euros com a màxim. Hi ha una inflació trepidant. La moneda està extremadament devaluada. A tothom que vingui aquí a Angola li aconsellem que porti euros, perquè el mercat negre et paga més del que és la seva moneda. Sí? Va. Obrigado. Perfecto. Obrigado. Aquí el salari mínim són 30.000 kwanzas. El salari estàndard són 100.000. Anar a comprar uns 15 euros. Sí. És que és extremadament Les coses han de ser econòmiques perquè si no, no... La mandioca, ¿cuánto cuesta? 200, vale. ¿Cuánto cuesta la cebolla? Esta 1.000. 1000. Sí. Obrigada. ¿Cuánto están los tomates? Tomate 200, amigo. 200. ¿Y esos pequeñitos? Aquí es 6, aquí es 6.
¿Sí? Obrigada. Sí, o una mica més? ¿Esto 100? Pues 200. 200. Con eso está bien. ¿Cuánto está? 100? Sí. De acuerdo. Vale, obrigada. Aquesta està bona. Sabeu aquell color tan rosa, allò feu la veritat. Boníssima. Més de mig quilo de maduixa, El que passa que aquí, les mides d'un pot, és un pot. que si cap en un pot, pues allà un euro. ¿Cuándo estará cocido? 5 minutos. 4. Perfecto. Hem estat amb una gent espanyola Del Vall d'Hebron. que És un projecte d'investigació i estan estudiant el tema de la desnutrició crònica. És que quan la gent té problemes per menjar, tens problemes. sí, els únics problemes són a les ciutats. Sí. Als pobles mai passa res, però a les ciutats i en un lloc que és turístic i que saben que hi ha turistes que porten diners a sobre, davant d'aquesta situació hi ha una mica d'inseguretat, que nosaltres no l'hem vist. La policia no et para, només et veu, hola, què tal, com va el viatge, t'obren la barrera. Aquí estan senyalitzades amb un cono. Mireu, aquí veus un nen davant la moto. Aquí no hi ha cap tipus de normativa. I la policia no et diu absolutament res. No hi ha problema. La vida aquí és molt diferent. Vale. Perfecto. Obrigada. Ciao, ciao. Això és un servei típic que oferim gratuïtament. Per la carretera hi ha gent, porta fardos perquè van al mercat, o hi ha gent que està embarassada, com aquesta noia que anava a l'hospital, doncs bueno, Hem portat a una gent... com Tarannà, aquest que estem trobant. Estaven supercontents de que els haguem portat. Aquí a Angola la gent és molt agraïda i molt amable. Són molt macos, de veritat. Com ahir va ploure... No, és que claro, es que cuando llueve no trabajamos. Es veu que la gent quan plou no van a treballar. Per què? Bueno, doncs perquè se foten tolls, ningú ens va avisar de que hi havia perill de mort. Una gentada, perquè clar, hi ha tants nens. Ai, muchos niños! Sí, van a la cadira. Els nens van amb la cadira a classe i les classes són a l'aire lliure. Sí. Vol dir que a tot arreu. I van amb la bata blanca, quasi tots. El problema que tenen aquí a Angola és el tema de 4G, a tot arreu és perfecte, i en canvi aquí hi ha un 3G xurrotero. Definitivament té els millors paisatges que potser haguem vist. Portem un any viatjant, ja no ens deixem impressionar per qualsevol tonteria. Això és esperpèntic, o sigui, no sé, és que no hi trobo la paraula adequada. Això és bonic, Ells hi diuen un paisatge lunar. És més bonic del que em pensava i tot. Aquí no hi ha filtres, El color és el que és. Això són piedres negres. I aquí tenim la Serra de l'Eva. Ai, o sigui, hi ha una cascada allà i tot. Realment és que és molt bonic. És molt guapo, I ara hem arribat a la cascada aquesta. Lo guapo que té és que està dins d'una cova. Aquí està la platja per banyar-se, on ens han portat aquests nois per rentar el tema de les planxes. I allà al fons es veuen els ràpids del Kwanza. És espectacular.
Bueno, ara sí que sí, estem arribant a les Quedes de Calandula, les segones cascades més guapes de tot Àfrica. Uau, tio, uau! És un lloc que es diu Colinas. I aquí ho tenim. Aquí hi ha uns grups ètnics molt xulos. Mira, mira. Aquí hi ha gent que va vestida i hi ha gent que encara va tradicional. Bon dia. Super rural d'aquesta zona. Un espectacle, vestides de manera tradicional, parlen només el seu idioma local, van amb els pits descoberts i llavors porten un munt de collarets i a més les trenes aquestes que es fan amb l'argila. Amb les dones sempre transporten tot al cap, és espectacular. Val molt la pena. Angola és un país que s'ha de visitar sí o sí. Angola és l'Àfrica total. Ja tornem a ser Namíbia. I ja tornem a ser Namíbia. Bueno, la frontera de Namíbia és una rissa total, o sigui, res, pim-pam. O sigui, Pim-pam. sí, un minut i cotxe. i 5 minuts, ja està. Res, o sigui, per riure. Acabem de tenir la nostra primera experiència amb uns himba. Estem passant per aquesta pista que tots els poblats són himbas, absolutament tots. Llavors, a l'hora de dinar, ens hem parat en un lloc on no hi havia ningú i han aparegut dos nens. Molt bonic. Aquí no es pot anar a qualsevol campsite. Volem saber de la cultura himba. T'ho expliquen i tal i qual. Les vaques, per cert, no s'aparten aquí a Angola, tampoc. És que, mireu.